Aquest és un acte important per nosaltres, és un repte important que nosaltres assumim amb la seva coordinació i que pensem que té un valor, que és que ens afegim i afegim Catalunya i Barcelona en aquesta xarxa internacional de ciutats refugis. L'Ajuntament està redoblant el seu compromís amb el PEN i estem renovant el nostre conveni de col·laboració amb la institució del PEN Club. La nostra aportació és posem a disposició de l'escriptor refugiat un habitatge del parc municipal. Per nosaltres el concepte de desenvolupament l'hem d'entendre més com un procés a través del qual les persones i els pobles accedeixen als drets. Nosaltres hem estat també molt sovint refugiats i que aquesta experiència ha imprès el nostre caràcter, que no oblidem i que agraïm el que s'ha fet per nosaltres i estem disposats a fer-ho per tots aquells que ho necessitin. Un humorista de casa nostra que viu exiliat a França des dels anys de la Guerra Civil deia, a propòsit de l'exili, que deixar el seu país i marxar és morir una mica, però quedar-se és morir molt. Si es tornar, no serà la mateixa persona i la societat que ha deixat tampoc no serà la mateixa. De sobte, està confrontat a una tria difícil. És necessari quedar-se i tancar la boca, és a dir, morir socialment, o marxar i internacionalitzar la seva lluita, la qual cosa no és sempre evident. Cada ciutat acull un escriptor. Aquest escriptor, per poder ser acollit, per poder tenir l'estatus d'escriptor refugiat, ha de passar no és un examen, però vull dir, s'avalua el seu cas i aquesta avaluació la fa el Comitè d'Escriptors Empresonats del PEN Internacional. S'ha de garantir que és un escriptor que està perseguit per la seva tasca, per la seva escriptura, i no té mai res a veure ni amb terrorisme ni amb incitament a la violència. À une très large majorité, plus de 80% des ménages tunisiens sont munis de paraboles. Parce que le Tunisien n'a pas confiance dans les médias de son pays, parce qu'ils savent que ce sont des médias de propagande et pas des médias d'information, et pour s'informer sur ce qui se passe chez eux, ils se tournent vers les paraboles et les chaînes satellitaires. Immédiatement, dès que nous avons été sur le satellite, notre studio à Tunis a été encerclé par la police. Si je vous dis que le dispositif de policiers qui avait encerclé l'immeuble où se trouvait notre radio était de quelque chose comme 200 policiers, vous auriez des difficultés à me croire. J'ai moi-même des difficultés à y croire pour dire que 5 journalistes dans un studio sont encerclés par 200 policiers.